La Marta Lligades és una de les persones que ha posat en marxa un negoci després de participar al programa Aixequem Persianes, una activitat que facilita el contacte entre emprenedors i propietaris de locals al barri Montserratina i que té com a objectiu dinamitzar el comerç a la zona. Ens van mostrar eh, alguns locals i a mi aquest em, em va agradar. O sí sigui que és veritat que quan van venir... Bueno, pues... Era tot molt, molt més fosc, que estaven les les parets pintades més fosques, però l'estructura del local a mi, a mi em va agradar molt. Um, no ho sé, em vaig com imaginar aquí. Des que vam fer la jornada vaig anar a Can Calderón, a que m'assessoressin amb tot el pla d'empresa, de, tots els papers que s'han de fer, que són moltes coses, i bueno, doncs, eh, vaig obrir a l'abril, això va ser l'octubre passat, doncs, bueno, doncs uns, uns, uns quants mesos. El programa Aixequem Persianes, que s'emmarca dins la llei de barris desenvolupada per l'Ajuntament en col·laboració amb la Generalitat, té prevista una nova edició el 24 d'aquest mes. Per més informació sobre aquesta jornada de portes obertes, podeu trucar al 93 647 03 62.